veure si el doctor el pot rebre, eh? Gràcies, senyoreta. Segui, sisplau. No. Deu estar a la cadira, senyoreta. Jo ni l'he tocada. Potser estava corcada d'abans, ja. Corcada... No, senyoreta. Jo no he estat... Si ni fumo, ni porto cigarros... No, senyoreta, no... El doctor el rebrà d'aquí un moment. Sí, senyoreta, ja està pagat, ja, senyoreta. Veu? Ja està. Senyor, quines mans. Jo no he fet res, senyoreta. Ha caigut sola, senyoreta. Li prometo, jo estava sentat aquí. Sola. No se n'impacienti, eh? El doctor vindrà de seguida. Què? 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 Ha caigut sola, senyoreta. Jo no he tocat res. Li prometo. Sola. Sola. Sí, senyoreta, de veritat. Bé, ara ho faré netejar tot, eh? No se'n mogui, per l'amor de Déu. Així que tot això s'ha fet sol, eh? No, he entrat, senyoreta, i la cadira, i després les revistes, i els pots, i la lampra, i el moble, i... Senyoreta! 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 Passa aquí. Jo Tot s'arreglarà. Tot s'arreglarà. L'armadura ha caigut. Jo no he sigut. Jo que passi. Li vull ensenyar el mostrari, doctor. Foc! Ni un sol moviment. Ni un sol moviment. Vostè és més perillós del que em semblava. No es mogui. Vaig a trucar a comissaria per demanar reforços. Quiet! Quiet! No! Mans! No t'acostis! No me n'aparàs, digue, no! Abans! Senyoreta!